la cárcel, metemos la primera en el oro dispartel. Y a las 4 ruedas vamos marcando el paso, vamos rompiendo el hielo, no hacemos ni puto caso de las señales del cielo. Que no tenemos pasta, pues dormimos un rato, porque dormir no gasta, sale mucho más barato. O nos comemos la noche, cacho, gramo a gramo, enroscamos el coche, ya mañana no llegamos. La vida en un minuto no pasa tan deprisa, por si acaso. I els concerts de Cap Roig acaba la tercera setmana amb Estopa. Estopa segueix viatjant a ritme de rumba donant a conèixer el seu últim treball, el primer que produeixen ells mateixos. La gira Rumba lo Desconocido no s'atura i continua amb 6 concerts en diferents festivals aquest estiu. Tot i que els germans Muñoz ja han començat a treballar en el seu proper àlbum, segueixen aprofitant la tirada del seu últim treball. Hem vist ja altres vegades i són dos nanos molt macos, amb música molt agradable per fer colla i xerinolla. Les lletres. El noi. També. Ella, Les lletres per mi tenen molt de sentit. Bueno, venim a veure Estopa perquè ens recorda uns estius molt divertits aquí a la Costa Brava i doncs mira, per això venim, passant-nos-ho bé. El que més m'agrada d'Estopa és que són uns nois molt simpàtics, a més, moltes cançons són fetes d'ells, i és que m'agraden. Doncs perquè m'agrada molt el seu ritme de música i sobretot perquè són gent de barri i són gent quotidià per mi. Hay pistolas que descargadas se me disparan, todos los relojes me separan y no me encuentro ya ni en la cama. Solo suspiro de tus escamas, que son los tiros que dan al alma. Si quieres verme estoy en la rama. Un any d'èxits pels de Cornellà, ja que les seves cançons són les protagonistes del musical Rumba, que està duent a terme la companyia israelita Mayumana. Els espectadors destaquen la connexió dels germans, tant entre ells com amb el públic, i que són persones corrents que fan lletres enginyoses amb les que molta gent s'hi pot sentir identificada. Com els seus companys de cap de setmana van aconseguir exhaurir les entrades.